I tornem ara a Sóller, on ha començat ja la ballada popular amb el grup menorquí Es Rebost. Joan, endavant. Sortiràs a ballar tu o no? No, Valentín, jo no sortiré a ballar. Això de ball de pagès no se m'adona molt bé. M'agradaria aprendre-ne, la veritat és que m'agradaria aprendre-ne. Però bé, ara estem aquí a la ballada popular, a la plaça de la Constitució de Sóller, on ha vengut el grup menorquí Es Rebost, i que també ballen amb els sollerits s'estol de Tramuntana. Ara aquí, per exemple, tenim la presidenta per mi. Com va això? Pues fora un tron. Però sou de l'estol de Tramuntana. Ara mateix he vist ballar un fandango menorquí. Anava un poc perdut, de Sóller, amb un fandango menorquí. Sí, hi ha punts que són diferents, així com a ballar. És molt diferent tu ballar de Menorca, tu ballar de... Sí, una mica. Tu ballar d'aquí, no? Sí, però el que fa, m'arribada... Si jo, per exemple, ara em vaig ballar un fandango que feien rotllos, i el fandango se ballen en parer, normalment, no? Sí, se balla en tira i en parer. Ah, val. Vosaltres sou l'estol de Tramuntana, sou aquí sollerits, no? Sí. Quins són els balls que se ballen aquí a Sóller? Cada poble sol tenir un ball que solen saber ballar, no? Pues, boleros, jotes, fandangos i qualque vegada mateixes. I com ha sorgit aquest intercanvi amb el grup folclòric Es Rebost? Bueno, com que avui és la Diada de Mallorca, el Consell... El Consell, bueno, com que... Ai, falta que... No passa res. És que no puc, m'ho he fet un mal moment. És normal, ho vaig de voltes així, eh? Nosaltres també enguany fem els 35 anys de la agrupació i mos van dir que vendria un grup i... per fer una mica d'intercanvi. Molt bé. Sí. Idò, vaig a veure si puc xerrar amb un grup folclòric Es Rebost. A més, me'ls tenc aquí preparats. Hola, bones. Com va? Hola. Bé, vosaltres sou el grup Es Rebost. Ara què ballareu aquí? Ai, si pot donar una passeta cap aquí? Fandangos. Ara fandangos, no? Sí. Això és un fandango... Aquí estem a Mallorquí, però. Sí. Sí. Bueno. Però veig que més o manco pot seguir, malament tu el ritme sigui molt diferent. Ho intentem, almenys. Molt bé. Com ha anat aquesta venguda de Menorca fins a Sóller? Molt bé, la veritat es cansava molt per ara, i bueno, ara queda a ballar. A ballar. De quin poble sou, vosaltres? De Mó. De Mó. I com ha sorgit aquest intercanvi? Mos van telefonar del govern. Aposta per la Diada de les Illes Balears. Val, molt bé, però heu vingut moltes altres ballades a Mallorca a fer ballades. Hem vingut unes quantes vegades, sí. Sí, no? Per això veig que aneu seguint els punts, malament. Sí, ho intentem. Malament no siguin també les vostres cançons. Què balleu a Menorca diferent de la que se balla aquí? A banda de fandango mateixes... Balleu jotes, boleros i fandangos. I fandangos també, no? Sí. Jaleo se balla, ara no sé si ho pregunto tot. Sí, avui el farem. Ah, avui fareu jaleo. D'aquí una estona el farem. Molt bé, doncs per qui vulgui veure jaleo, que s'acosti aquí a la plaça Constitució de Sóller. Moltíssimes gràcies. I ja faré una volta a veure com celebren els sollerits aquesta Diada de les Illes Balears. Ai, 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 ai. Hola, bona, d'on sou vosaltres? De Sóller. De Sóller. I què tal aquesta Diada de les Balears? Molt bé, molt guapa, m'agrada molt. Molt bé, perquè no hi ha feina entre d'altres coses, no? Sí, sí. Però bé, també està molt bé tot aquest ambient que hi ha aquí a la plaça. Sí, sí. La veritat és que hi ha molt, molt, molt d'ambient, molta gent. Sí. Molt de turistes també, la temporada turística jo crec que ja... Ja ha començat una mica abans d'hora, i ara sí que ens vaig... mirar la gent va fugint, però bé, normal. Hola, bones, com va això? D'on sou vosaltres? No hablo... Don't speak Spanish. Where are you from? I come from Germany. Germany. Alemany. Son alemany. Do you know what that today is the day of the Balearic Islands? No. Do you know it? And because of this, there are the dancing in the square. Yeah. Vale, ha vist, Valentín, tenc un però, Joan, inglés superbé. Però, Joan, ens has de una mica, perquè segons si no has entrat sabia, el que no sé si m'ha dit. Ha dit, bueno, jo li he demanat això, a menys si sabia que era el dia de les Illes Balears, i m'ha dit que sí. Bueno, m'imagino que sí, que si han vist aquí tot aquest trull, s'han informat una miqueta, saben que tot aquest trull ve perquè avui se celebra el dia de les Illes Balears. Hola, bon dia. Bon dia. Què tal? D'on sou vosaltres? De Sóller. De Sóller. Home, i què tal aquest dia de les Balears d'avui? Bé, preciós, tenim un dia fabulós, i a més celebrar un famili, amb la meva filla. Que no hi ha escola. No hi ha escola. Sí. Ai, i ballar un pot de folclore, també. I ballar. Tu ets balladora? Sí, un poquet, sí. I tu què se te dona més bé, la jota, bolero, fandango? Un poquet dels boleros i la jota. Fandango no molt, però bueno, intentam. Molt bé, deixeu-ho, Valentín. Seguim aquí amb aquesta ballada popular, a l'estal de Tramuntana, amb el grup folclòric Es Rebost, de Menorca, molt d'ambient, un xalet espectacular, i sobretot, que no hi ha feina, no hi ha escola, és dia de gaudir. Així que, fins ara.
Molt bé, Joan, te deixem aquí a Solla. Esperem que practiquis una miqueta. Sí, bueno. Thank you.